El que fa falta és que pensem que en primer lloc el que cal és donar visibilitat i recolzament a aquelles entitats culturals que ja tenim al nostre poble, perquè n'hi ha un bon grapat, n'hi ha un munt. En Jordi nomenava unes quartes, jo també vull nomenar, per exemple, Cul de Sac, que molt poquet fa molt, i per tant una de les coses que hauríem de fer és donar recolzament a aquestes entitats perquè tinguin bona salut i puguin seguir i continuar augmentant l'activitat cultural del nostre municipi. Jo crec que aquesta seria la part més important que hauria de fer el pròxim equip de govern, perquè tenim moltíssimes coses d'interès cultural del nostre municipi i cal potenciar-les. Parlàvem del coro, jo me'n recordo que en el primer any de mandat el coro va ser declarat DECIL i això és una cosa de la que sempre m'estaré molt, molt orgullós. I dit això, jo crec que la cultura també cal lligar-la, cal donar-li la mà amb l'educació. I ho dic perquè penso que la cultura anant de la mà de l'educació a les nostres escoles pot ser una eina molt important, doncs, per fer front, per exemple, al bullying, per fer front al masclisme doncs, juvenil, etcètera, etcètera, etcètera. I crec que hauríem de fer aquest lligam que a dia d'avui no existeix, però que caldria treballar. Per tant, ens cal centre d'entitats perquè les entitats culturals doncs, tinguin un espai on poder treballar dignament. Ens cal doncs, potenciar encara més l'espai de joves. Ens cal donar sortida a aquelles entitats culturals que neixen, donar-los doncs, ales perquè es consolidin, i ens cal explotar la cultura del nostre poble, que crec que l'explotem molt poc. Tenim un festival internacional de l'ARPA, per exemple, que crec que seria exportable a altres municipis i n'hauríem de fer més propaganda, però en canvi hi ha coses que no lliguen. Tenim una escola de música on no hi ha una sola ARPA per si algú vol aprendre a tocar l'ARPA. És a dir, les coses han de tenir continuïtat i s'han de lligar. No? Hi ha d'haver un plantejament global de la cultura del nostre poble. I torno a repetir, tenim immensitat d'entitats culturals que cal felicitar perquè a vegades amb moltes traves doncs, tiren endavant projectes molt interessants i molt positius pel nostre poble.